Benvolguts conciutadans i benvolgudes conciutadanes. Bona nit i bones festes. Desitjo que hagueu viscut un bon dia de Nadal i que estigueu gaudint del dia de Sant Esteve acompanyats dels qui us estimeu i dels qui us estimen. Són moltes les persones que ara mateix estan treballant perquè totes i tots puguem gaudir de les festes. Mossos d'Esquadra, policies locals, bombers, serveis de transport públic, de neteja, cuiners i cuineres, cambrers i cambreres, serveis d'urgències als hospitals, centres de salut o residències de la gent gran a tots i cadascun dels pobles i ciutats de Catalunya. A tots vosaltres, treballadors i treballadores, servidors públics, gràcies de tot cor. El Nadal ens recorda les arrels cristianes de la nostra societat, però també ens recorda els valors humans més universals: pau i fraternitat. Malauradament, el món sovint els oblida. Aquest any 2024, que estem a punt de finalitzar, seguim essent testimonis de guerres cruentes i conflictes que provoquen sofriment i milers de víctimes, a Gaza, a Síria o a Ucraïna. Cal mantenir-nos ferms en la defensa de la pau i del diàleg, com sempre hem fet des de Catalunya. Però també és bo aturar-nos per apreciar allò que tenim, perquè les coses importants són les que no ho semblen, com va escriure Mercè Rodoreda al seu darrer llibre, Quanta guerra. La pau és poder dormir a casa teva amb la teva gent i llevar-te l'endemà per anar a treballar. La pau és dur a mainada a l'escola, tenir plat a taula cada dia o acompanyar els avis al metge o a la biblioteca. Ben a prop nostre encara hi ha molta gent que no pot gaudir d'aquesta pau. Vull enviar una càlida abraçada als ciutadans i ciutadanes valencians que tant estan lluitant per recuperar la normalitat després de la tragèdia viscuda per la Dana. Catalunya estarà amb vosaltres. Catalunya estarà en València fins al final. També als nostres pobles i ciutats, aquests dies, hi ha moltes persones que senten la punxada d'una soledat no desitjada o que viuen un mal moment per diferents motius. Fem entre totes i tots que sentin el nostre escalf i el nostre ajut. Cal que tinguem cura de la fraternitat, aquests dies i durant tot l'any. A vegades potser se'ns oblida, però la fraternitat és el fonament de qualsevol societat, país o democràcia. Fraternitat entre familiars, fraternitat entre veïns, fraternitat entre territoris, fraternitat en el nostre dia a dia. Per això és important que reforcem allò que compartim. Per això és important que visquem la nostra diversitat com una riquesa. Sentim-nos, és clar que sí, legítimament i merescudament orgullosos del que som i del que hem aconseguit com a país i com a societat, però sense caure en el cofoisme, ans al contrari, per continuar esforçant-nos i donant el millor de nosaltres mateixos. Estic convençut que l'any 2025 serà un any de noves esperances, esperances que voldríem que es traduïssin, que hem de procurar que es tradueixin en una vida millor per a tothom. Soc molt conscient de les dificultats a les quals ens enfrontem, però no ens hem de deixar arrossegar ni pels discursos que pretenen dividir-nos, ni pels discursos carregats d'odi o pessimisme, perquè la història ens demostra que Catalunya ha avançat més quan ha confiat en ella mateixa. El 2025, Catalunya ha d'estar al costat de l'esperança, perquè quan hem compartit esperances, esforços i optimisme, hem progressat més i a favor de tothom. En definitiva, quan hem enfortit la fraternitat que uneix persones i territoris. El 2025, fer una Catalunya més cívica, una Catalunya més amable i una Catalunya més pròspera comença per cadascú de nosaltres mateixos, pels petits gestos quotidians, per respectar-nos, per escoltar-nos i per comprendre'ns. Moltes gràcies, molta sort i molt bon any a totes i a tots.